Bueno, al principi ho trobes una mica raro, però fa 4 anys que també només va haver una llista i ja ho tenim assimilat, ja, que es presenten el mateix alcalde però en diferents persones. Però com és alcalde? Se porta bé. Doncs pues, ja no es presenta ningú més. Bé, suposo que deu ser això, no ho sé. Doncs pues jo bé, perquè com és el meu, este alcalde, doncs pues bé, de primera. Perquè la gent penso que està cansada de la política i decebuda i llavors no es volen comprometre. I perquè és un sacrifici d'hores de dedicació, a més de la feina que té cadascú, pues, dedicar-se per al poble des de l'Ajuntament. Bueno, pues se viu en una sola llista, com suposo que la majoria dels pobles petits, se vota bastant a la persona, més que a un partit. Sí, no hi ha mítings, però el divendres se farà un míting, vull dir, el divendres faran ells un míting i faran una mica explicació del que porten a terme. Sí, hi ha hagut una petita campanya, se farà el míting. Bueno, jo crec que està molt bé, perquè això dels mítings i tot això crec que està passat de moda, perquè ja tothom està molt informat i no cal tants mítings ni paperetes. La gent té l'opció d'anar a votar o no anar a votar, o anar a votar i votar en blanc, o nul, o votar la candidatura. Hombre, claro, claro, s'ha d'anar a votar. Si no, no es pot opinar. Jo crec que s'ha de recolzar. Jo sí que aniré a votar. Bueno, jo aniré a votar, però jo crec que la gent anirà a votar. A votar la gent, que s'ha d'anar a votar, el dret del vot, s'ha d'anar.